Tira tota el foc. Està bé així, ja. I ara passarem a llegir el manifest d'aquest any. Manifest de la Flama del Canigó 2012. El foc és un dels 4 elements essencials per a la humanitat, amb l'aigua, la terra i l'aire. I per això el trobem en els rituals i festes més importants. Però el foc no es dona a l'home, sinó que l'ha de conquerir. No n'hi ha prou de conèixer-lo, sinó que l'hem de saber encendre i conservar. Així, el domini del foc és una de les grans conquestes de la humanitat. La seva troballa ens caracteritza com a humans i és tan important per a les nostres vides que cada grup, cada cultura n'ha fet un ús simbòlic, molt poderós. El foc acompanya les nostres festes en la roda de l'any al voltant del sol, de manera que és present en els solsticis i equinoccis com a centre de la festa. També als Països Catalans, el foc ritual acompanya el seguiment de l'any amb una solemnitat que assenyala el pas de l'àmbit domèstic a tot l'entorn exterior.